València va ser la gran protagonista i per això el camp no se va omplir. En qualsevol cas, una molt bona entrada, bon ambient a les graderies, 20 milions de recaptació i un públic que volia veure guanyar el seu equip. En l'alineació valencianista, la baixa de Tomàs per sanció i la resta de jugadors a disposició de Víctor Espárrago. L'afició valencianista al costat dels seus jugadors i per al Barça, com és ja costum habitual, hi hagué una forta xiulada quan va eixir al camp. El conjunt de Johan Cruyff no podia alinear Guillermo Amor ni tampoc Ferrer. L'àrbitre de Salamanca, Ramos Marco, i els capitans Fernando i Alexandro. A pesar de la pluja i de la climatologia, bon ambient, Johan Cruyff a la banqueta, acompanyat com sempre de Carles Reixac, i Víctor Espárrago preparat per a un partit que va ser molt emocionant. Primera jugada a favor del València, l'ocasió, 40 segons de partit, Penés, que vol fer també aquest valor, i l'eixida de Zubizarreta. Aquesta és la prova de com estava el camp, pràcticament era una piscina més que un camp de futbol. Ha jugat el búlgar sobre l'Oi, la centrada de l'Oi que se'n va directament fora, i ara veuran com estava el terreny de joc en este servici de Zubizarreta. Ara els problemes són per l'altre porter. Laudrup combinant amb Goicoechea, finalment Camarasa per a Ocho Torena. Ja hem vist com se li ha anat el valor. Parecia que estava viu. Ha tocat de cap Penés i Fernando, que està a punt d'arribar. El línier que marcava l'atac del València va ser molt protestat pel públic i pels jugadors valencianistes. Alhora, especialment, d'assenyalar el fora de joc, com en esta acció de Penés i de Nando, que van sostindre un duel durant tot el partit. Inclús quan la jugada estava anul·lada, com en aquesta ocasió, o en esta en la que el defensa del Barça li fa una clara falta al davanter del València. La repetició ho diu clarament. Ramos Marco, que va tindre un bon arbitratge en un partit que era molt difícil. Va imposar la seva autoritat sense targeta. Atenció a esta jugada de Penés, sempre anant al seu costat. El València la trau Eloi. El rebuig en principi de la... en Goicoechea i el gol de Robert. Era el minut 34 de partit, en la primera part, l'1-0 a favor del València. L'alegria dels espectadors, a pesar de la pluja, van aguantar estoicament tot el partit. Així tenim Robert, que ahir jugava per primera volta des que deixà el Barça contra el seu antic equip, el Lluís Casanova. La repetició del gol, com li arriba el valor al de Vecí, per baix dels cames d'Alexandro, fa l'1-0. Una volta més la jugada, ha sigut Soler qui ha tocat. Ara és Zubizarreta qui rebutja amb el puny el valor que li arriba a Goicoechea, el rebot en Quique i el gol de Robert. Només 4 minuts li va durar l'alegria als jugadors del València. En aquesta jugada li ha tallat el valor Giner a Julio Salinas, l'ha perdut al voler fer l'autopassada davant Laudrup, i el jugador danès, que amb este xut fa l'1-1. Era el minut 38, i aquí tenim el jugador del Barça festejant el gol. La repetició, quan es decidís a xutar, és quan li entren dos defenses del València i pot ser que reaccioni una miqueta tard Ocho Torena. La millor ocasió del Barça en tot el partit. Jugada de Begiristain, l'eixida d'Ocho Torena providencial, valor que li queda a Goicoechea, salva el gol Quique. Ara ha xutat Laudrup, Julio Salinas, finalment Giner i Goicoechea, que llança fora. Camarasa, que va quedar lesionat i per aquesta raó no pogué jugar en la segona part. Una volta més, l'eixida d'Ocho Torena, a porta buida, encara que hi havia dos defenses, però sense porter. Ha xutat Goicoechea, ha salvat Quique, empalma Laudrup, Julio Salinas, tal i com li arriba el valor, i finalment Giner rebutjant el perill, encara que té una ocasió més Goicoechea. Fi de la primera part, amb empat a un gol i continua
continuava plovent sobre el camp del València. Luis Suárez, acompanyat de Roberto Gil, espectador del partit, i en el segon temps dos canvis obligats per lesions en el València. Nando i Boro entraven per Fernando i Camarata. Problemes amb les bengales per a Zubizarreta, i mentrestant el línier que li feia la vida impossible als defenses del València en els fores de joc, com en este, que hagué d'assenyalar l'àrbitre després del servici de Zubizarreta amb Salinas per darrere de la defensa. Jugada més polèmica encara esta, el penal a favor del València. Ha caigut Eloi dins l'àrea, no ha dubtat Ramos Marco en assenyalar la màxima pena a favor dels valencianistes. Les protestes del capità del Barça, Alexanco, la repetició es Goicoechea i fa caure Eloi i finalment li trau targeta d'amonestació Ramos Marco a Alexanco. Una nova repetició. Pareix que intentant jugar la pilota, encara que no podia arribar, fa caure Goicoechea al jugador del València. El llançament perfecte de Penet, enganyant Zubizarreta, i 2-1. El públic tornava a veure més a prop la victòria del seu equip i apenas que portaven 5 minuts de la segona part. Ha enganyat Peñef amb la seva cama esquerra al porter del Barça, que s'avança una miqueta i és llançat per al costat contrari. Una nova ocasió, Robert de cap i Nando, després que traguera l'altre Nando, el del València, ha de salvar el gol. Ara Peñef davant Zubizarreta, Camp Lixida ha evitat l'oportunitat del búlgar i finalment el porter internacional que es fa amb la pilota. Magnífic el partit que va jugar Peñef, i Johan Cruyff, que fa el primer canvi, se'n va del camp Chiqui Begiristain, entra Pinilla i va ser un canvi providencial per al Barça. L'avís del gol arribaria en aquesta jugada. Laudrup ha rematat creuat i el baló que se'n va fora, així ho podem veure, i en aquesta falta de Bocio sobre Laudrup assenyala el castig Ramos Marco. El baló li arriba rebotat a Pinilla, que fa el 2-2. Va treure molt ràpidament Eusebio i finalment Dotxo Torena, que no pot fer res. En la repetició podran veure com Alexanco s'enix per evitar el fora de joc. Amb el 2-2 el València va insistir en el seu domini, ocasió per a Cuixart, que finalment evita a Nando. Bocio per a Nando, la millor ocasió del València per a desfer l'empat. Peñef se'n va de Zubizarreta, també de Serna, però ha llançat fora. No s'ho creu el búlgar, que tenia l'acompanyament per darrere de Cuixart. Aquí veiem la repetició. Els jugadors del Barça cauen els dos, molt forçat. Hi havia també aigua en aquesta part de l'àrea del Barça. En aquest moment es pot veure i Cuixart, que venia per darrere. Peñef, sempre Peñef en acció, així ha caigut, reclama falta, però l'àrbitre no ho va veure així. En la repetició potser les coses queden més clares. És Nando qui ha ficat el peu, ha tocat, pensem, primer el baló i la jugada que continua. Una volta més Peñef, rodejat per 4 jugadors del Barça, ha tret molt bé el baló, Robert, el rebot per a Cuixart, desmarcat Eloi i finalment Enric Cuixart, qui ha rematat fora. Així ho tenim, el rebot de Robert, el baló que li queda a Cuixart, canvia la trajectòria en principi del baló i xuta fora. La desesperació de Eloi Olaya. Última ocasió per al València, minut 42, Cuixart de nou, ara no arriba a empalmar aquest baló. El
partit molt emocionant, molt vistós a pesar de l'aigua i un resultat que en principi és acceptat pels dos entrenadors. Yo creo que había espectáculo, porque los dos equipos primero se portaron deportivamente muy bien, porque es difícil aguantar de pie y no había ningún jugador con mala intención, es uno. Segundo, todos los jugadores han sacado lo que tenía dentro, aunque con muchas restricciones, como he dicho, cuando había en el campo, fútbol técnico no se podía hacer, pero creo que en ese sentido era un espectáculo. Cuando vimos cómo estaba el campo, en los primeros minutos pensábamos que el partido no iba a ser bueno, pero bueno, fue un gran partido, los dos equipos jugaron muy bien, pienso que es digno de resaltar la entrega, la lucha que pusieron, y sinceramente el que ganó fue el aficionado. Lamentablemente no conseguimos la victoria como hubiésemos querido, pero bueno, hoy el Barcelona jugó muy bien, sigue en su línea ascendente y sinceramente pienso que en el transcurso de los 90 minutos el resultado ha sido justo. La pluja va deslluir l'espectacle, però a falta de qualitat n'hi hagué lluita, entrega per part dels dos equips i el públic va disfrutar encara que es va quedar a punt del València d'aconseguir la... Un partido que terminó con...